Avui ens trobem aquí per, com a continuació o acabant aquesta commemoració, aquesta celebració de l'inici de la protecció del Parc Natural, però també la declaració en el 78 com a reserva de la biosfera. Un dels àmbits, a part de la conservació del patrimoni natural, el patrimoni cultural, l'activitat socioeconòmica i fer-ho tot això compatible, evidentment, amb el tota l'afluència de visitants que tenim, hi ha un pilar fonamental i molt important que és l'educació ambiental i pel que el Montseny ha estat pioner i fins i tot un referent. Gràcies a la Diputació, ara fa 40 anys, i també el que nosaltres anomenem el director de tots els directors, que era l'Antoni Jong, doncs va sorgir la idea que el zoo havia d'estar fora del zoo i que s'havia de treballar fora. No? I amb aquest esperit que ara ho ha dit, del tema de l'educació ambiental, que és un, per no dir el principal pilar nostre del zoo, del nou model del zoo, és com es va iniciar Can Lleonard. La Diputació va ser pionera perquè el Parc Natural del Montseny va ser molt abans que els Peins i totes les altres coses, altres figures que vinguessin anys després, però la Diputació també va ser pionera en tot el tema de l'educació ambiental. Allà a Can Lleonard vam passar, molts de nosaltres hem passat per allà, hem estat allà, els Terrades, etc., el Martí Boada. Tu, que quan començaves a fer educació ambiental pensaves que allò que feies era trencador, doncs aquí hi havia una gent que van ser pioners en el país i, per tant, tan sols per això val la pena reivindicar la feina de l'educació ambiental a la nostra societat. Des de la Diputació de Girona, per nosaltres l'educació ambiental és una eina transversal que l'anem aplicant en tots aquells camps on podem treballar amb els nostres ajuntaments i també, evidentment, amb els nostres ajuntaments de Montseny. En aquest sentit, s'ha fet una gran feina durant moltíssimes generacions. L'exposició, com ara ens explicaran els que l'han organitzat, té tres àmbits. Un és el Montseny i l'Escola de la Natura, l'altre és el Montseny com un espai viu i, finalment, doncs, l'altre és el Montseny com el patrimoni mil·lenari que hi ha al Montseny.